Bé, avui hem presentat el llibre del Quico Homs, que és aquest que diu Catalunya a judici, no? És un llibre que crec que val la pena llegir-lo, jo ho he fet. Parla de tot el procés, diguem-ne, de l'Estatut de Catalunya, però sobretot ho fa amb una base molt sòlida, no és una novel·la de l'Estatut, és allò que en podríem dir una crònica o un assaig sobre l'Estatut, val la pena tenir-ho present, sobretot pels moments en els quals ens enfrontem com a país. Bé, aquest és un llibre que de fet, tal com indica el títol, o del que es desprèn del títol, denuncia un judici que s'està fent en aquests moments a Catalunya, no? Aquest és l'element central d'aquest llibre, no? És a dir, això de l'Estatut ha tingut molts episodis, va ser una negociació llarga, complexa, on totes les parts varen cedir. Finalment hi ha un acord que qualsevol catalanista el pot valorar com a positiu. No és allò que alguns, doncs, evidentment, com a horitzó aspirem i volem pel nostre país, però sí que és una eina que ens permet construir nacionalment Catalunya, que és el nostre propòsit. No? Però ara què passa? Ara això està a judici, no? És un judici improcedent. Aquest és un llibre de denúncia, finalment. No? És un judici improcedent contra un acord de dos parlaments, del Parlament català i del Parlament espanyol, contra allò que el poble de Catalunya ha referendat. No? I per tant, el que intento amb aquest llibre, modestament, això sí, no pot ser d'una altra manera, és posar llum el que de fet és un dels fraus més grans que s'ha fet en el terreny del dret, en el terreny del pacte, en el terreny de l'acord en aquests últims temps a Europa. Fins i tot, ja sé que sona molt gros això, però és que és d'aquesta manera. Quan jo he presentat aquest llibre, que m'ho va demanar el Quico Homs, he tingut l'ocasió d'explicar també que si el Tribunal Constitucional d'una manera o d'una altra tomba aquest estatut aprovat pel poble de Catalunya, crec que des de Catalunya haurem de reaccionar d'una manera enèrgica, no? I d'una manera enèrgica què vol dir? Doncs recuperant els objectius nacionals que va aprovar el Parlament de Catalunya el 30 de setembre de l'any 2005, aquell estatut que després doncs, no va sortir íntegrament, però que existeix des del punt de vista de la proposta, recuperar aquells objectius nacionals, seure tots els partits catalans per veure qui està disposat a tornar a assumir aquells objectius, que aquests partits que estiguin disposats a assumir aquells objectius es comprometin al mateix temps a actuar exactament igual a Catalunya que a Madrid, cosa que el Partit Socialista de Catalunya no va fer ara fa 2 o 3 anys enrere, trencant d'aquella manera la unitat entre els partits catalans i finalment consultant el poble de Catalunya d'una manera o d'una altra, perquè si aquell estatut va ser aprovat pel poble de Catalunya, si aquell estatut és retallat pel Tribunal Constitucional, el poble de Catalunya ha de ser respectat i la democràcia ha de ser respectada i per tant d'una manera o d'una altra el propi poble que va referendar aquell estatut ha de tornar a ser consultat. Òbviament, si recuperem aquells objectius nacionals del 30 de setembre de l'any 2005, els haurem de negociar a Madrid per la via de la Constitució, concretament de la via de la delegació de les competències, i això sí, amb la força que ens ha de donar en aquell moment un pronunciament clar de tot el poble de Catalunya per donar-li força i per donar-li esperit i per donar-li fermesa en aquesta negociació posterior. Tant de bo això no arribi a succeir en el sentit que el Tribunal Constitucional deixi intacte l'Estatut, però això malauradament sembla poc probable i per tant ens hem de preparar per l'emergència nacional d'haver de reaccionar i en aquí Convergència i Unió i jo mateix tindrem una proposta clara que intentarem doncs, compartir amb la resta de forces polítiques catalanes.